Em dic Guy Bétouin i faig l'acollida turística aquí a l'estació nòrdica del Capcir. Aquí és una estació d'esquí de fons on hi ha 56 quilòmetres amb pistes fàcils, que són les verdes, blaves entremig i fins vermelles. Al mig de l'estació tenim el refugi del Coll del Torn, on es pot anar a dinar, sopar, fer una beguda. A l'estació tenim un lloguer d'esquí al costat de les caixes i un restaurant també aquí a peu de pista al costat del pàrquing. Sí, tenim dos circuits de raquetes. Un que va al Coll del Torn, on està la vista del mar, del Canigó, del lac de Matamales, i un altre circuit que puja a dalt del Pic de Tossa, que és més petitet aquest circuit i que es veu també tot el Capcir. Aquí tenim que sigui francesos, catalans, de tota la zona de Barcelona, Montpellier, Toulouse. Tenim de tot, tenim famílies als caps de setmana a les vacances, tenim esportistes amb els clubs del PEC de Puigcerdà que venen, de Font-romeu, de Capconf, que és aquí, i també amics entre setmanes. Hi ha tot tipus de clientela. El senyor que fa el lloguer d'esquí és també monitor d'esquí i proposa un biatló láser que es comença des de 3 anys i que el fa aquí a 500 metres de la sortida. Així la gent que no practica molt l'esquí de fons pot descobrir aquesta activitat que és molt lúdica. Sí, per les famílies és un accés que és gratis, que fa més o menys 100 metres i és a dalt de la pista d'esquí de principiants. Aquí és que l'estació és tot al mig del bosc, doncs això va molt bé quan hi ha una mica de vent, està tot protegit, i amb el refugi del Coll del Torn, que és una cosa que no hi ha a totes les estacions, un refugi al mig de l'estació. Doncs són tots benvinguts per venir aquí i el que fem, no sé si ho sabeu, és que amb la gent que té el forfet de tot nòrdic de Catalunya venen aquí i tenen un 50% del preu del forfet del dia. Jo em dic Marc Puigdomènech, ell és en Raül Sales. Bon dia. Venim de Vic i Centelles i hem vingut avui aquí perquè fa 2 dies vam venir, just després de la nevada, de la llevantada. Vam disfrutar moltíssim i avui hem decidit repetir. Avui fem puja i baixa, l'altre dia estàvem a la Seu d'Urgell, vam fer puja i baixa de la Seu, avui hem vingut des d'Osona. Tenim el forfet de les estacions d'esquí de fons catalanes, llavors si podem esquiar per allà ho fem allà, però com que no hi ha tanta neu, doncs quan aquí està en bones condicions venim aquí. Jo em dic Jesús Rivera. Jo et dic Paqui. I venim de Súria. Aquí hem vingut altres vegades i sabíem que hi havia neu i llavors per preparar una excursió que farem la setmana que ve. Som dels centres excursionistes de Súria i per gaudir una miqueta de la neu, de l'entorn, de la muntanya, fer salut també. Sí, ja havíem vingut altres vegades. Bueno, aviam, l'entorn és molt maco, també estàs en un lloc que és alt, tens alçada, però també hi ha uns recorreguts per fer raquetes que per la gent d'iniciació que comencin o si ja en saps una miqueta, doncs hi ha bastantes avantatges, bastantes coses per fer. Andrea Caudet, esquí de fons. No, són grau mitjos que venen a fer formació. És part de la formació del curs. De Mallorca. Han fet tota la setmana d'alpí i un dia de fons fan.